Sant Jordi ha arribat a tots els racons de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Bon exemple d'això és la visita que han realitzat l'alcalde Alfons García i la regidora de Benestar Social Cristina Borràs als dos centres de dia que hi ha ubicats al municipi. A les 12 del migdia d'aquesta diada del 23 d'abril han arribat a l'equipament instal·lat a Vandellòs, on han entregat les roses a les usuàries que han rebut el detall amb somriures i fins i tot aplaudiments. Vora la 1 del migdia s'ha repetit l'entrega de roses. En aquest cas, però, ha estat el centre de dia ubicat a l'Hospitalet de l'Infant. Les cares d'il·lusió i alegria s'han tornat a repetir entre els usuaris hospitalencs. Cal destacar més que els usuaris dels centres de dia del municipi s'han estat preparant per aquest dia, confeccionant manualitats relacionades amb aquesta diada catalana, com ara roses i també dibuixos sobre la llegenda del cavaller Sant Jordi. Jo he de tenir de televisió.